Ara, en aquests moments, jo diria que és una companyia amb voluntat professional o professionalitzadora que forma o que és referent dins del servei ocupacional de la Fundació. Per tant, pot ser com un altre servei ocupacional. El que passa és que, com és la primera vegada que hi ha un ocupacional d'arts escèniques, almenys jo no en tinc constància, estem com una mica definint les passes que haurem de fer, quin serà el futur. I no sé si d'aquí 15 dies potser ja sigui una definició completament diferent. Jo ara ho definiria com una companyia que treballa totes les seves hores en la creació d'espectacles. Jo penso que han contribuït diversos factors. Primer, que ara és un bon moment per a la inclusió i per l'accessibilitat. És un moment on se n'està parlant molt i on crec que s'estan fent molts esforços per a que sigui possible. També ha sigut obrir la mirada de l'entitat a la possibilitat de que la cultura també sigui un producte que realitzen o que realitzem dins de l'entitat o dins d'un projecte. I després, també que la màxima ha anat com tirant endavant, descobrint, ja va començar així de fet, va passar de ser una activitat que es feia dins del mateix centre a la voluntat d'anar-la a fer fora, a la comunitat, i després ha anat com trobant el seu espai dins del que podríem anomenar el teatre familiar o el teatre adreçat a tots els públics, i clar, el següent pas era tornar a la comunitat. És a dir, si la companyia va a veure de la comunitat, és lògic que el producte cultural torni cap a la comunitat. Llavors jo penso que aquests tres factors, el social, que és un bon moment, el professional de l'entitat que ho acull i després el dels mateixos artistes que troben un camí i tenen moltes ganes d'explicar coses. A mi em costa una mica valorar-lo, perquè penso que n'està tenint molt, però també es viu amb una naturalitat cada vegada, diríem, com a més en xarxa. Una de les coses importants és que la màxima, com a companyia de teatre, rep contínuament l'ajut i la participació de tota la resta de persones, de personal que hi ha a dins de la Fundació Privada Ilèrcies, en el sentit de nosaltres construïm el vestuari, però demanem que ens facin un cop de mà al grup que està fent coses de costura, al grup que estan fent coses de màquines de cosir. Quan necessitem construir objectes, demanem a la gent que treballa amb fusta que ens construeixin caixes, que ens construeixin materials. Per tant, diria que hi ha com una relació molt simbiòtica. I això ha fet, potser, que vagi posant, que les arts escèniques vagin posant una mica el peuet dins d'aquest servei ocupacional i que es vegi com una feina. En el grup que treballem quotidianament som 12 persones, involucrats en els espectacles, en els diversos espectacles que duem a terme, jo diria que al voltant d'unes 20-25, però després en la producció, pensant en gran, jo diria que pràcticament unes 80 persones. Hi ha hagut un espectacle que ha estat produït i, diguéssim, construït per 80 persones. I és un espectacle molt senzillet, però que en el procés de creació hi han participat moltíssima gent. La Sirena del Segre, quan vam construir la cua, que va començar fa 4 anys, hi han participat tots els grups, dibuixant escates, retallant les escates de la cua de la sirena, després construint la part del cos de la sirena, i després, clar, els de la màxima, el grup estable, diríem, el que treballen junts totes les hores, tots els dies, s'han encarregat de la manipulació. És un titella gran que és manipulat per 4 persones a la vegada. Això vol dir coordinar molt, treballar molt els moviments personals per després passar-los al titella, però en la construcció, en l'elaboració del titella han participat unes 80 persones. Totes surten o per provocació personal dins del grup o perquè apareix una idea. Fa uns 3 anys, quasi 4, volien fer la Sirenita. Volien fer l'espectacle i jo vaig dir que, clar, fer la Sireneta de Disney és una cosa que no està a l'abast de qualsevol companyia de teatre, perquè el que es veu al cinema és diferent, són llenguatges diferents. I llavors jo els vaig posar el repte que si trobàvem una raó
per la qual una sirena sortiria del mar, una raó lògica, que no fos la d'enamorar-se de ningú, que ho tiraríem endavant, no? Ens va costar quasi 2 anys descobrir que una sirena sortiria del mar, no perquè s'ha enamorat d'un xicot, sinó perquè el mar està tan brut que ja gairebé s'està morint la sirena, no? I llavors això em va semblar una raó lògica per començar a donar-li contingut. I llavors hem anat creant el que diria la sirena quan surt del mar, a qui s'adreça, per què passa amb la contaminació, què han trobat ells. Llavors sempre treballem, diguéssim, aquestes coses que envolten a la creació escènica per la conscienciació, no? Sobre el medi ambient, sobre com està el planeta, els objectius de desenvolupament sostenible, i tot això ho anem elaborant. I així es va construint, diguéssim, molt poquet a poquet. 4 anys hem trigat a crear un titella i una cosa, un discurs que sostingui. Mira, la xarxa IAN, que és International Inclusive Arts Network, pertany a una associació també internacional, que és ACITEG, que és l'Associació de Teatre per a Infants i Joves. Aquesta associació neix l'any 65 per donar una gran empenta al teatre per a nens i joves, per a nens i nenes i per a joventut, i donar-li acompanyament perquè es fessin espectacles cada vegada millors. Actualment a ACITEG em penso que hi pertanyen uns 90 països, per tant, a ACITEG n'hi ha a tot el món, i s'han creat dins d'aquesta associació xarxes de treball, diverses xarxes de treball. Una és perquè el teatre sigui cada vegada més, el teatre per a nens i nenes sigui cada vegada més inclusiu i més accessible. Llavors, IAN el que pretén és posar en contacte artistes a nivell internacional per compartir experiències sobre inclusió i accessibilitat, per compartir recursos, per poder treballar sobretot en la creació d'espectacles adreçats a nens i nenes que no siguin neurotípics, però també per a tothom, no? És a dir, treballar informació, recursos, contactes i compartir experiències, tant per al teatre convencional adreçat a nens i nenes, com per a que cada vegada més els artistes amb algun tipus de dificultat estiguin presents als escenaris. Llavors, clar, això està donant una empenta molt important a tot el tema inclusiu i d'accessibilitat als espectacles, sobretot a nivell internacional. Això per nosaltres ha suposat, o quan jo ho descobreixo el 2019, em suposa com ampliar la mirada, en el sentit de si jo, que em pensava que era una illa treballant això aquí a Lleida, de sobte m'adono que a nivell internacional s'estan fent moltes coses i molt potents, que hi ha països que ens passen molt endavant des de fa molts anys, però que també hi ha països que necessiten tenir referents perquè estan en una situació pitjor que la nostra. I no estic dient que la situació d'aquí del país sigui ni la millor ni la pitjor. Penso que s'estan fent moltes coses. Nigèria, Turquia, Pakistan, Noruega, Dinamarca, el Regne Unit, Luxemburg, Itàlia. Som 9 persones dins de la Junta que gestionem la xarxa. Des de fa un any i pico soc el sotspresident. El president o el gestor principal és de Nigèria, després hi ha la Marta, que és italiana, i jo, que estem de sotspresidents. Clar, la realitat de cadascú és molt diferent, perquè la majoria d'ells són gent que treballen en festivals, que treballen dinamitzant i gestionant cultura a cada un dels seus països, cultura teatral, cultura d'arts escèniques. I clar, jo diria que potser sóc l'únic que vinc de gestionar una companyia completament de persones amb discapacitat intel·lectual. Clar, per a ells això és molt innovador. Sobretot perquè sí que hi ha hagut persones que han treballat en companyies, en projectes puntuals, però no en aquest àmbit en el que estem obrint terreny aquí al país, que és l'àmbit del servei ocupacional. Llavors els sorprèn molt quan ens reunim i em vam demanant què estem fent, els sorprèn entendre que la companyia fem
és autogestionada i autodeterminada, en el sentit que són els artistes els qui decideixen, no és el mercat, no són les persones que programen, i que alguna vegada ens fan un encàrrec, però les idees del que es vol construir sorgeixen dels mateixos artistes, no? I això ho anem treballant. Això el sorprèn perquè, clar, diguéssim, sobretot a nivell europeu, es treballa molt en una companyia té una idea, busca els diners per dur-la a terme i després busca les actuacions. Què ens passa a nosaltres? Que al tenir el paraigua de la Fundació Ilersis, el projecte el tirem endavant, perquè és un projecte que toca moltes altres coses que no només la creació d'un espectacle, no? Toca tot un tema pedagògic, d'acompanyament, d'educació 360, cada vegada que fem un projecte parlem de la història, de la geografia, del per què passen les coses, sempre molt vinculat sobretot amb els temes de discriminació, de pau, cultura de la pau, i llavors tot això fa que haguem d'investigar moltes més coses que no només la creació de l'espectacle. Jo penso que porta diversos valors. Un, el tema de l'autodeterminació, el fet que les persones amb discapacitat intel·lectual puguin decidir quin espectacle volen fer, que no ho decideix el director. Que el director atxutxe, o les persones que estem al capdavant, creem una mica la inquietud, fem que en parlin, fem assemblees, preguntem si estan d'acord, si no estan d'acord, què matisarien, de tots els temes. Quan hi ha un tema que volem dur a terme, que volem dur a escena, primer és aquest, l'autodeterminació. Llavors, clar, això sorprèn, perquè el sorprèn, sobretot a gent d'altres països, de dir, vale, i com ho fas, això, amb persones amb discapacitat intel·lectual? Doncs, bueno, preguntant i qüestionant, sobretot els referents que són com a massa televisius o massa cinematogràfics, perquè els tenim, com la Sireneta. Llavors, clar, fer-los pensar que nosaltres fem teatre, que no fem cinema, tot i que fem incursions en tema d'audiovisuals i tot. Llavors, aquest és un, l'autodeterminació. Després, la presència a la comunitat. Clar, la Màxima, en 3 anys, a la ciutat, és molt coneguda perquè hem tingut moltes oportunitats de ser agents culturals a la ciutat. I el tercer és la visibilització del col·lectiu. Llavors, clar, tenir presència, ser visibles com a companyia de teatre, primer fa que el col·lectiu es respecti, que el col·lectiu se l'aculli i després que també pugui ser referent per a altres persones que tinguin ganes de fer arts escèniques amb persones del col·lectiu, amb persones amb discapacitat. Aquest projecte, el projecte de la Màxima, el vaig explicar la primera vegada amb un streaming, amb un festival a Nigèria. Clar, allí el que més preguntaven és i les persones amb discapacitat acaben fent d'arbre? Clar, és curiós, perquè jo li deia, no, és que la nostra companyia, totes les persones tenen discapacitat. I si fan d'arbre, a l'escena que fan d'arbre, és l'escena més important, l'arbre. Llavors explicar que, depenent de les habilitats de cada artista, aquí treballem perquè el que puguin arribar a fer, que cada artista que hagi decidit que vol fer una cosa, sigui de 3 segons o sigui de 3 minuts, aquella escena sigui la més important. Això és la filosofia primària, primigènia, és la filosofia primera de la companyia La Màxima. Tothom que vulgui participar ha de tenir el dret de participar. Potser no a tots els espectacles, però si obrim, per exemple, un compte enrere on participen tots els artistes, va començar perquè el Juanjo ens va donar la idea que volia fer un espectacle sobre la guerra d'Ucraïna. Després ho vam posar en assemblea, van dir hi ha moltes guerres al món, no ens centrem només en una guerra particular, parlem de la guerra en general. Llavors allí ja els vam dir, vale, i dins d'aquesta història quin paper us agradaria fer? Cadascú decideix. Llavors, a través de la improvisació, de recordar el que havien fet el dia abans, perquè són molt bons improvisant, però després els agrada tant improvisar que el dia següent recordar el que s'havia fet costa una mica. Llavors cadascú va decidir el personatge i llavors anàvem donant protagonisme a cada personatge dins d'una escena.
de la manera que volguessin participar. Ens ha costat alguns personatges, ens ha costat incorporar-los a la història, no? Perquè quan vam parlar d'això, una noia va dir, jo vull fer de cartera. I al principi no ens imaginàvem una cartera dins d'una història d'uns nens que estan al col·legi i esclata una guerra, però hi vam trobar el sentit, no? Hi vam trobar la manera. Llavors, amb molta paciència i sobretot deixant-ho a les seves mans, i per què ha de sortir una cartera? Què ve a fer? Per a què porta una carta? A qui la porta? No? A través de preguntes anem aconseguint construir aquestes escenes. I clar, com que les han construït ells i elles, després les poden defensar amb molta tranquil·litat. No? Parlaríem a part, per exemple, del concepte d'abstracció entre actor i personatge, no? Perquè una de les coses molt difícils és que entenguin que en un moment estan fent un personatge i que ells són actors i actrius, però el que hi ha damunt de l'escenari no són ells en realitat. Això ens costa bastant, ens costa, però té un valor afegit, i és que tot el que passa a cada moment és veritat. Com que no estan intentant crear un personatge, el que estan fent en aquell moment és sempre veritat. I això és meravellós. El nostre públic habitual, gràcies a que vam entrar en un programa de l'Ajuntament que es diu Educació a l'Abast, ha sigut els infants, no? La infància, primera infància. És molt bonic perquè la primera infància no té una noció, no té una mirada discapacitadora, perquè no, veuen un gall, veuen un gat, no veuen a la persona ni la seva dificultat. I això, quan ho treus d'aquests infants i ho portes a la població en general, ens ha passat, per exemple, amb un espectacle de recitació poètica que fem, que la gent es queden com a sorpresos de que els artistes de la Màxima puguin recitar poesia també, o que puguin fer un espectacle visual amb recitació acompanyat amb recitació poètica. Llavors això, jo crec que a molta gent li ha tret una mica l'estigma, no? De davant dels ulls, al final un artista és un artista, i si connectes, per la raó que sigui, és igual la dificultat que tingui. És això, és formar part d'una proposta de servei ocupacional, crear la metodologia o diguéssim, tot allò que envoltaria el que ho pugui ser i després vendre-ho i que es pugui repetir en altres entitats, que altres entitats entenguin que les arts escèniques són molt transversals, que es pot fer molta feina i que dins d'una ocupacional podrien donar, diguéssim, oficis diferents, perquè n'hi ha molts d'oficis al teatre, aquest és un. Però jo diria que el repte més important per mi és la involució social que estem vivint a nivell de polítiques. A mi em preocupa una mica cap a on s'adrecen les polítiques internacionals i quins punts de vista s'estan tenint cada vegada que atanyen o que afecten a col·lectius amb els quals ens ha costat molt adquirir drets. I em fa una mica de por que aquests drets se'n vagin en orris en 5 anys vista, no? Per l'augment de l'extrema dreta, perquè... Mira, nosaltres ara volem construir una cosa que és molt impactant, que ens està generant molt impacte i li volem trobar la poesia, que és crear un espectacle sobre l'extermini de les persones amb discapacitat prèvies a l'Holocaust nazi. Però, clar, amb l'augment de l'extrema dreta, jo tinc com la sensació que estem anant cap allà. I ara estan molt engrescats i estem com a molt sensibilitzats amb aquest tema, però no ho sé, jo crec que és un dels grans reptes, el ser conseqüents i el pensar que les polítiques socials s'han aconseguit a base de lluita, de molta lluita, i que en un govern amb una llei se poden tirar totes a terra. A nivell d'AIAN, per exemple, jo soc molt feliç d'haver pogut compartir amb els meus companys de la Junta d'AIAN aquest projecte. És molt bonic quan et van fent preguntes de i ara on esteu, i ara què esteu fent, perquè també s'adonen que és un projecte que està acompanyat per una entitat i que no depèn de subvencions. És a dir, un dels problemes greus que hi ha també com a reptes de la inclusió és que a vegades s'acaben els diners per subvencionar. I un artista que vol treballar amb un col·lectiu de persones amb discapacitat o amb un col·lectiu vulnerable, el que sigui, si no aconsegueix aquests diners d'una subvenció, aquest projecte no tira endavant. Això no és el cas de la Màxima, perquè els projectes els fem
no? I sempre tenim el suport de la Fundació. Jo li diria, primer, que si és de per aquí, que ens vingui a conèixer i que vingui a conèixer el projecte i li expliquem com s'ha generat. Però després també que segueixi a AIAN, si pot ser, o a Instagram o dins de les xarxes d'Acitec, i que preguntin i que comparteixin les seves inquietuds i que comparteixin els seus projectes. Perquè hi ha molta gent al món que estem treballant perquè això sigui possible. Llavors, sobretot que no creguin que estan soles aquestes persones, sinó que podem acompanyar des de molts topants i des de molts països.